Hola, molt bon dia. El futur de la nostra organització no estarà marcat per la intel·ligència dels nostres líders, sinó per la seva capacitat de generar una cultura d'èxit en tota l'organització. Una cultura que sigui adaptativa als temps, una cultura que sigui motivadora, que sigui participativa, que sigui generadora d'idees trencadores i, a més, que sigui atractiva tant pels clients com per també els treballadors que vulguin venir a treballar amb nosaltres. Com de preparats estem per generar aquesta cultura d'èxit? Us presentem el test empresarial de desenvolupament humà, una eina única i que és òptima en temps i recursos, perquè es tracta d'una eina autoevaluativa on vosaltres reflexioneu sobre els punts claus de la vostra organització i que són els punts de pas més importants per generar aquesta cultura d'èxit. Així que el primer benefici que obteniu és aquesta pròpia reflexió que ens fa mirar la nostra organització amb uns altres ulls. El segon benefici és un informe que us presentem amb els punts claus de desenvolupament, una situació de quin nivell de desenvolupament humà us trobeu i després també diferents dimensions com recursos humans, lideratge, diferents perspectives sobre l'estat de l'empresa. I a sobre també us aportem el nostre coneixement i la nostra visió sobre quina seria una estratègia òptima donat el punt on us trobeu per créixer i per créixer no només empresarialment, sinó també humanament. Així que aquesta eina és òptima per a aquells líders que vulguin ser crítics amb la seva organització, que no es conformin en tenir una bona nota, sinó que realment volen aprendre i créixer per poder implementar canvis a la seva organització. Us convidem a passar el test empresarial de desenvolupament humà i espero que el gaudiu molt i que en traieu molt de profit. Així que comencem?